molt bona tarda. Un total de 155.679 persones podran votar a Badalona per les eleccions al Parlament Europeu d'aquest diumenge 9 de juny. A la ciutat s'estan preparant les urnes per votar en 44 col·legis electorals amb un total de 256 meses. L'Ajuntament recorda que, com ja va passar en les eleccions al Parlament de Catalunya del mes de maig, en aquests comicis el centre cívic de Dalt la Vila no s'utilitzarà com a local electoral. En el seu lloc es podrà votar a l'Escola Jungfrau. En aquestes eleccions, fins a 400 milions de persones escolliran els 720 diputats al Parlament Europeu, 15 més que en els comicis de l'any 2019. En el cas concret d'Espanya, els ciutadans triaran 61 representants. A les darreres eleccions europees a Badalona, al 2019, el Partit Socialista de Catalunya va ser la llista més votada, amb un 28,64% dels vots. Ara, Repúbliques, la llista on es trobava Esquerra Republicana, va quedar en segona posició, amb un 16,88% de vots, mentre que Junts per Catalunya el seguia amb un 16%. La quarta posició va ser pel Partit Popular, amb un 12%, i la cinquena Podemos, amb un 10,18% dels vots. A Badalona, la participació va ser del 62,80%, 20 punts per damunt de les que van tenir lloc en els anteriors comicis europeus celebrats el mes de maig de 2014. Recordem que la jornada electoral va coincidir amb els comicis municipals. Esquerra Republicana considera que el govern de Xavier García Albiol no prioritza els temes urgents, tot i tenir la majoria absoluta. El líder republicà, Àlex Montornès, creu que la ciutat té urgències, com la climatització de les escoles bressol o la posada en marxa d'un alberg per persones sense llar, que s'haurien d'haver cobert abans de fer obres en 5 pavellons esportius. Montornès defensa que les remodelacions dels equipaments esportius són necessàries, però no prioritàries, tenint en compte les necessitats de la població i les deficiències d'algunes instal·lacions municipals. També creu que el govern podria haver aparcat alguna d'aquestes reformes per més endavant per evitar problemes d'ús entre les entitats esportives. D'aquesta manera, explica Montornès, s'hauria d'haver prioritzat altres obres. Hem de arreglar tots els poliesportius a la vegada, creant un conflicte amb els clubs perquè no tenen on entrenar i s'estan queixant. Si tu vols dir que sóc el que més poliesportius estic arreglant, doncs sí, ho estàs fent molt bé. Però si tu realment el que vols és fer allò que és urgent per la ciutat, doncs no estàs anant pel bon camí, perquè podries fer dos de poliesportius i dedicar recursos a fer que les escoles bressol tinguessin climatització i a buscar la solució per tenir un alberg per les persones vulnerables a la ciutat. Per al republicà, la remodelació de les instal·lacions esportives no serveix de res si no va acompanyada d'un pla de manteniment a llarg termini. També seria necessari, afegeix, un pla amb els equipaments que manquen a la ciutat. De la mateixa manera, el líder d'Esquerra creu que el projecte per asfaltar el 70% dels carrers de Badalona, publicat aquesta setmana, és un anunci per esgarrapar vots. El que vol fer és tornar a treure majoria absoluta l'any 2027, i és legítim. Ell és una màquina de guanyar eleccions i jo li respecto, però crec que pel camí ens estem perdent moltes transformacions que són necessàries per la ciutat de Badalona, i ostres, amb una majoria absoluta com la que té, doncs estem perdent unes oportunitats que són molt, molt importants. Altres de les obres que els republicans consideren prioritàries és la reforma dels mercats. Montornès explica que l'anterior govern, on Esquerra era responsable de promoció econòmica, tenia tancat un projecte acordat amb els paradistes del Mercat Torner a punt de sortir a licitació. Montornès assegura que els populars han deixat aquest projecte de remodelació tancat en un calaix. I més qüestions. La biblioteca de Can Casacoberta romandrà tancada a partir d'avui fins que acabin les obres de reparació de la coberta i la climatització. Uns treballs que preveu que s'allarguin entre 6 i 7 mesos. A partir de dilluns, la Biblioteca Canyadó i Casagema Joan Argenter, però, amplia l'horari. Obrirà de dilluns a divendres de 9:45 del matí a 9:45 del vespre i dissabtes fins a 2:45 de la tarda. Durant el mes de juny també es reforçarà la sala d'estudis del Centre Cultural El Carme, amb l'obertura d'una nova sala de 4 de la tarda a 9:45 del vespre. Al juliol, a partir del dia 1, l'equipament també disposarà d'un espai infantil de lectura i de préstec. Oferirà servei de dilluns a divendres en horari de tarda, de 2:45 a 8 del vespre.
I en l'àmbit educatiu, les famílies de l'escola Ventós Mir i Badalona Port demanen que es constitueixi una comissió d'obra, és a dir, un grup de seguiment permanent entre la comunitat educativa de l'escola i el govern amb un interlocutor municipal. Des de l'AFA critiquen la falta de comunicació entre l'Ajuntament i les famílies i la situació d'encallament dels projectes de construcció de les escoles. Ambdues AFAs critiquen no disposar d'acords per escrit ni cap calendari de reunions després de trobar-se amb el govern local, un fet que consideren una manca de compromís amb el projecte. Amb la finalitat de revertir aquesta situació, les famílies demanen a l'Ajuntament la creació d'una comissió d'obres on es formalitzin les propostes acordades verbalment. En una comissió que estigui més formal, que nosaltres podem pactar, que cada dos mesos tinguem reunions, de que hi ha una persona referent que el podem trucar si tenim qualsevol dubte i que ell doni la cara, que és el que demanem, pues bueno, jo crec que per lo menos la sensació d'estar més informats canviarà. El que volem és fer un seguiment continu, que cada tres mesos, per exemple, ens reunim per veure tots els avenços que hi ha hagut en aquesta obra, perquè actualment doncs, no estem rebent cap informació al respecte. Paral·lelament, des de l'escola Ventós Mir van sol·licitar fa un mes informació a la regidoria d'Esports sobre l'organització dels horaris de la pista de la plaça del Gas de cara al curs vinent. I és que a hores d'ara encara no disposen de la confirmació per poder fer ús de la pista l'any vinent i asseguren perillen algunes activitats extraescolars esportives que ofereixen. I més de 600 alumnes de 17 escoles de Badalona participen fins aquest divendres de la 8a edició de l'English Day, una jornada d'aprenentatge en anglès que es du a terme d'una manera lúdica i participativa a l'escorxador. A través de diversos jocs, els infants de tercer i quart de primària tracten conceptes com els números, les parts del cos, la cistella a la compra, els esports, els animals i les peces de roba. Un circuit per millorar la seva comprensió i expressió oral en llengua anglesa. Aquest any hi participen dues escoles més i els organitzadors esperen que de cara a properes edicions s'hi sumin moltes més. Que es treballi l'expressió oral i la comunicació en general, perquè no tenen gaires oportunitats de treballar-la fora de l'aula. Per això apostem per aquest projecte, que ja està consolidat. Hem d'apostar perquè ells vegin això, que no es queda només a l'aula, sinó que és una eina de comunicació pel dia de demà, si anem a fer la compra, si viatgem i volem comprar el que sigui a on sigui. L'alumnat pot consolidar així el que han après a l'aula, compartir-ho, a més, amb altres estudiants de les escoles de primària de la ciutat. Un altre idioma, i amb aquest idioma pues, jo puc fer moltes coses amb ell. M'agrada com practicar l'anglès perquè després, quan sigui més gran, em servirà per fer unes altres coses. L'English Day està impulsat pels mestres d'anglès d'educació infantil i primària i compta amb la col·laboració del Centre de Recursos Pedagògics i el Servei d'Educació de l'Ajuntament de Badalona. I més alumnes, en aquest cas 300 de primària de diverses escoles de Badalona, han viscut aquest dijous una experiència inoblidable. Convertir-se en cantants per una sola tarda, tots celebrant la cantata de la Clica. A més, ho han fet acompanyats de 6 músics professionals. Amb aquesta ovació de les famílies i amb els mòbils alçats i preparats per gravar, els petits han començat a cantar. L'alumnat de 8 escoles del municipi han representat sobre l'escenari del Teatre Zorrilla tot un any de preparació musical. Els mesos d'assajos, però, no han frenat els nervis dels joves de segon i tercer de primària. M'ha sentit molt bé perquè jo a vegades tinc vergonya d'algunes coses. Estava molt nerviosa. No sabía que estaba la meva mare. Me gustaba mucho, pero ahí estaban chillando mucho y no me he cantado tanto, pero estaba chulo. Les 11 cançons parlen sobre temes d'actualitat i volen transmetre valors positius com l'autoestima o l'amistat. Quan els centres escolars s'apunten, la Clica entrega els recursos didàctics per tal d'estructurar l'aprenentatge de les cançons. Crec que és important perquè els nens també han de saber el que és participar en un espectacle fora del col·le, actuar en un teatre i sobretot per viure aquesta emoció que és compartir amb altres col·les. Parlen de temàtiques actuals i de, sobretot com de valors importants per transmetre a la infància, no? Com és l'amistat, com és el compartir, el joc.
Es tracta d'un projecte sociomusical impulsat per les Cases de la Música i que aquí a Badalona arriba la seva segona edició. Al conjunt del territori s'hi han sumat unes 600 escoles aquest any. El Museu de Badalona ha acollit la presentació del llibre Joan Soler i Amigó, La revolta de la tradició. Un llibre fruit d'un intens treball de recerca dut a terme per l'historiador Emili Muñoz. La presentació ha estat un acte especial on han assistit persones molt properes al protagonista, el pedagog, escriptor i expert en cultura popular Joan Soler i Amigó. Dilluns es compleixen 83 anys del seu naixement. Amb motiu de la mort de Soler i Amigó, el gener de 2022, Ajuntament i entitats cíviques i culturals de la ciutat van fer tot un seguit d'actes al voltant de la vida i obra del badaloní. Va ser quan el Museu de Badalona va encarregar a l'historiador Emili Muñoz l'elaboració de la seva biografia. Muñoz afirma que la seva figura és recordada per ser un important investigador i divulgador de la cultura popular tradicional catalana. Així tot, el llibre posa sobre la taula altres facetes no tan conegudes, com la feina que va exercir com a tècnic municipal als ajuntaments de l'Hospitalet i Badalona, una tasca que va exercir durant 21 anys. He descobert moltes coses del Joan, he estat treballant un any i mig molt intensament en l'autèntica recerca perquè coneixíem coses externes però no altres que no eren tan conegudes. Certament hiperactiu, ho deia ell, diu no puc parar. I quan va parar després de la jubilació el 2000, cap al 2010 i va acabar la gran obra magna que és el tradicionari, va entrar en una certa depressió vital. Una biografia cronològica que a banda de repassar els estrats laborals de Soler i Amigó també parla de la seva vida personal, l'empremta que ha deixat com a escriptor i de com la situació sociopolítica del moment el van fer prendre moltes decisions al llarg de la seva vida. I mal de cap en el Joventut, després de saber que el Madrid podria fitxar Feliz i deixar la penya sense el principal pilar del curs vinent. Com ja vam explicar, Feliz tenia ofertes d'Eurolliga que podien provocar el seu adeu i sembla que serà el Madrid qui aposta pel dominicà. El fet que Sergio Rodríguez es retiri i que Lorenzo Brown, l'aposta que volien fer, no hagi fructificat, ha fet que el Madrid hagi decidit que sigui Andrés Feliz. La clàusula de rescisió és de 500.000 euros, però no tota és pel club, sinó que hi ha una part pels representants, que són els que van aconseguir l'ampliació del contracte aquesta temporada a canvi d'una compensació. El president de la penya es mostrava expectant a la tertúlia de Televisió de Badalona. No vamos a descubrir ahora el nivel de Andrés Feliz y evidentemente si Andrés Feliz decide pagar solo su rescisión y salir del equipo, cosa que es posible, como es posible con todos los jugadores de la plantilla, pues evidentemente nosotros tendremos un equipo el año que viene e intentaremos hacer lo mejor posible. L'altra banda, la penya no tindrà cap jugador a la convocatòria de la preselecció espanyola que disputarà el preolímpic a València. I són els exverdinegres Joel Parra, Alberto Abalde i Rudi Fernández qui retira del bàsquet en aquest estiu. La gran sorpresa, però, ha estat la renúncia de Ricky Rubio. I en futbol, el Badalona té l'objectiu poder allargar dues setmanes més la temporada disputant una altra eliminatòria decisiva. Per poder-ho aconseguir, però, haurà de guanyar aquest diumenge al camp de l'Hospitalet en el partit de tornada del play-off d'ascens. El conjunt de Gerard Albadalejo vol evitar que el partit d'aquest diumenge al camp de l'Hospitalet sigui el darrer del curs. Els escapulats depenen de si mateixos i necessiten guanyar el seu adversari, ja sigui durant els 90 minuts de joc o bé en els 30 minuts de pròrroga en cas d'empat. La millor classificació dels riberencs a la Lliga els hi dona l'opció de passar si es manté la igualada final. En tot cas, el Badalona sap que serà molt important gestionar el partit al ritme més convenient per tenir opcions fins al final. Els detalls més micros decantaran la balança a un costat o un altre. Tenim davant un autèntic equipàs, amb molts recursos, amb possibilitat de fer moltes coses diferents durant el partit, amb jugadors molt bons, però nosaltres també, no? Tenim moltes possibilitats de fer moltes coses diferents, jugadors molt, molt bons, jugadors amb confiança, i per tant, ja et dic, serà moments de fases, saber quan estiguem a la fase dolenta superar-la, quan estiguem a la fase bona aprofitar per intentar fer gol, i després a partir d'aquí, molt important gestionar els moments que es vagin produint, no? I contra més atansi al final del partit, encara amb més raó. L'enfrontament entre l'Hospitalet i el Badalona es disputarà aquest diumenge a 2:15 a l'estadi municipal Feixa Llarga i es podrà seguir per Ràdio Ciutat. I els Barcelona Dragons jugaran per primera vegada a Badalona després de disputar les dues primeres jornades de Lliga a domicili. El nou equip establert a la ciutat ha tingut, però, un inici de Lliga irregular.
mentre que en el primer partit van remuntar un marcador advers a Suïssa i van aconseguir la primera victòria. La setmana passada van patir un dur correctiu en el primer clàssic contra els nouvinguts Madrid Bravos. Aquest dissabte juguen el seu primer partit com a locals a l'Estadi Municipal de Badalona contra un dels favorits, uns Riders de Tirol, que són clars candidats al títol de Lliga Europea de Futbol Americà. Des dels Dragons confien que el suport de la nova afició badalonina ajudi a aconseguir les victòries. Els menors de 14 anys que puguin acreditar amb el seu DNI que són de Badalona tindran entrada gratuïta pel partit i també hi ha descomptes pels federats a la Federació Catalana de Futbol Americà. I el Club Nàutic Bétolo celebra demà al matí la ja tradicional regata de la Llarga, que enguany passa a fer-se al matí i no a la tarda com venia sent habitual. La Llarga és oficialment el trofeu Ciutat de Badalona de rem i enguany arriba a la seva 18a edició. El punt de sortida acostuma a ser el mateix Club Nàutic Bétolo, però per raons meteorològiques es faran les sortides des del port de Badalona. Com el seu nom indica, la Llarga és una regata en la qual es fa una distància més gran que la que és habitual a la Lliga Catalana de rem. Si a la Lliga les regates són de com a màxim 1.500 metres, a la Llarga la distància és de 4.000 metres. Una distància que intenta semblar-se a la distància que es fan les regates de traineres del País Basc, la màxima expressió del rem en tot l'estat. La Llarga 2024 començarà a les 10 del matí i comptarà amb tots els representants de rem de Badalona i amb clubs vinguts d'arreu del territori català. I amb la Llarga marxem avui. Gràcies un dia més per seguir-nos. Que vagi molt bé, bona tarda i bon cap de setmana.